L'estiu arriba a la recta final i tots i totes tornem a les rutines quotidianes. El treball, un nou curs escolar, el gimnàs i, com no, així tenim de nou les festes populars de l'Associació de Veïnes i Veïns de Sant Marcel·lí. Fidels a la cita, si l'horatge ho permet, ja tenim en portes l'edició 43 d'estes festes tradicionals. Enguany volem destacar algunes de les activitats previstes. El dimecres, dia 11 de setembre, a partir de les 18 hores, en el descampat de davant del Ramiro Jovert, hi ha prevista una activitat per a joves, el paintball, o, el que és el mateix, una modalitat de guerra amb pintura, prèvia inscripció, organitzat per CEPAIM. El dijous dia 12, a les 9:30, tallers infantils decoratius amb material de reciclatge, en la plaça d'Òscar Romero, organitzat per CEPAIM. El divendres 13, a les 19:30, concert de la banda juvenil de la Unió Musical d'Horta de Sant Marcel·lí, també en la plaça d'Òscar Romero. El dissabte 14, a les 10, i fins a les 14:30 tindrà lloc la Fira del Barri, en els jardins del carrer de l'enginyer José Cirera, 24 i 30. El diumenge 15 de setembre, a les 11 hores, tindrà lloc en l'Espai Rambleta el concert de la Unió Musical d'Horta de Sant Marcel·lí. L'entrada és gratuïta amb tíquet. Aquestes activitats i moltes més vos esperen en esta edició 2019 de les Festes Populars. En la revista ve completa tota la programació prevista per a aquestes dates. Demanem la vostra col·laboració amb les festes, comprant la revista i participant en els actes programats. Moltes gràcies a tots i totes. Salut, passeu-ho bé i fins la propera!